Àlex, Ximo, estic arribant al Palau i Puche, val? Porta, mira, porta cava, porta raïm, porta calçotets roixos, que a veure, nous no són. Fa 4 caps d'any que els porta, però tenen l'etiqueta. Jo crec que ens donaran sort. Mira, parlem de sort. A veure, Zoltar parla, demana el teu desig. Si tu eres mag, si a mi aquest turbant m'havies paregut una molt leoneta. Mira, a veure si em queda alguna moneda de l'última trapa, del pot. Ai, mira, a veure, sí. A veure què tal. Demana un desig o dos. Ui! Què fas així? Allà estem. Molt bé, mira. És que, clar, què demana? Jo és que ho tinc tot. Demana el que vulguis per espavilar, que jo també vull demanar un desig antes de que s'acabi l'any. Que no sé què demanar, un desig. Aprimar-me. Podria aprimar-me. Però, clar, és que per a mantindre-ho, claro, tindrà que renunciar a l'esmorzar, al berenar, a les postres. I això és un delicte. Si a mi neix una coca de Carlota, que dona glòria bona, eh? Tramo, és un mag, no un psicòleg. Demana un desig, ja ho... Mira, que no siga per a mi, que siga per al món. Demane que el 2024 siga un any diferent, sense virus, sense guerres, sense botelles d'oli a preu de Lamborghini. Demane que el 2024 siga un any diferent, que siga més divertit. Vinga, va, atrapa-me i xerici. Tramolleres, espavila, tinc el sopar al foc. I si se me crema, ma mare mos mata tu i a mi, els dos. Què vols que faci si no funciona? Si no va. A veure, que peguen a mirar. No li pegues, que amb el braç que tens més força que la Thermomix. A veure, que això, si no, no va. No li pegues. Oi. No, mira, no facis, no xuguéssim això, que són les coses màgiques, mai se sap com acabarà, eh? Ai! Què? Quin esclafit! Què ha passat? Oi, que faig a la faena? Oh, a veure, però... Espera, atrapa'm la història. Bona vesprada, si estem com cada vesprada amb els personatges històrics més importants de la Terra. Però qui són els concursants? Hola, sóc el primer, Jaume I, rei d'Aragó, de Mallorca, de València, senyor de Montpeller. I atén-me una coseta que te vaig a dir, bonico. Gràcies a mi, el 9 d'octubre no es treballa. Ai, Jaume I, de veres és vostè? Aleshores, la següent concursant és... Isabel la primera, també. Isabel la Catòlica, reina de Castella i reina consort d'Aragó, de València, de tot el que ha dit este, però més moderna. I descobridora d'Amèrica. Xica, però això no va ser Colom. I qui li ho va pagar? La tia. Home, no. Això sí, em va costar més barat que omplir el depòsit del cotxe buen dia, eh? I el tercer personatge, qui és? Paco Nadal, presentador. Atento, presentador. Paco, jo, Paco! Què fas així? En un concurs que n'hi ha... Reis i reines històrics, sí. No podria faltar el rei de la televisió. I, a més, una cosa te vaig a dir, estan dins dels meus dominis. A punt. No, Nadal, festa Nadal. Correcte. Esta primera ronda la guanya Paco per golejada. Ja està. Però que ja ha començat la batalla. Per l'amor de Déu, guarda això, que pareixis la sota espases. Sí, una coseta, pareu el concurs, que tinc una queixa. Pots saber esta que fa així? Per favor, que no és ni valenciana, que és una turista de la meseta que ha vingut així a fer-se la sabuda. Mira, la família del meu home Fernando és d'ací, val? Que ell no ha pogut vindre perquè no està molt catòlic. Però tanto monta tanto, rei. I te dic una cosa, jo tinc xalet en Xàbia. Me coso en Dènia. Guarda la passa, que te vas a punxar, ja està bé. Va, vinga. Comencem ronda ràpida. Jaume I. Quin dia celebrem els valencians el dia dels enamorats? El dia dels enamorats, els valencians, a veure, el 14 de febrer, com tot el món. Incorrecte, el 9 d'octubre. El 9 d'octubre? Sí. Això és per l'estima que li teniu al vostre rei, per l'amor que en teniu, perquè vos vaig conquerir... El cor? L'amor és al massapà, a les piruletes, a tronadors, a la mocadora... Correcte! Un punt per a Paco! Molt bé! Següent pregunta per a Isabel de Castella. Quin és el producte més important que ens arriba d'Amèrica? Això és fàcil. La creïlla. Incorrecte! La dacsa, la tomaca, els cacaus. No. Però què és tot això? Què és, Amèrica? Incorrecte tot. Paco, si ho dius tu, t'emportes el pot i te ho emportes tot. El més important que ens arriba d'Amèrica és... El reggaeton. Correcte! Collo, quina llumenària! I el preu que va? Clar, Morera, s'ha carregat la màquina... I la realitat. Jo havia demanat un món diferent, però tant. Escolta, i per què vaig jo aixina? Per què porto jo el turbant de les mamà, Chicho? Ai, això que és una bola de cristall. Es veu a punt, a veure? Ai, sí, mira, l'alqueria blanca. Tot normal. Espera. A Tonet l'interpreta Toni Cantó? Això definitivament no està bé. Auxili!
La fúmiga, o que siga, però ajudeu-me. Mira, definitivament sí que han pogut atrapar-me, veus?